La dissenyadora industrial i màster en disseny urbà, Danaes Parthens, convida a passar al vestíbul de la Casa Ametller. Aquí el terra està cobert d'unes lloses, obra de Puig i Cadafalch. El seu dibuix recorda el panot de flor barceloní. Es diu que el paviment que recobreix el vestíbul de la Casa Ametller és l'origen del panot en forma de flor. Però si ens hi fixem en aquest paviment, veiem que hi ha certes diferències en el que actualment utilitzem a la pavimentació exterior, perquè aquest paviment està fet amb pedra natural i el que és el relleu està tot en baix relleu. En canvi, el que utilitzem a la pavimentació exterior són llosetes de ciment hidràulic i el relleu només és el baix relleu, només és el contorn de la flor. El panot actualment ocupa 5 milions de metres quadrats i es va originar a 1906, es va començar a estandarditzar i des de llavors ha anat creixent la seva utilització. Per nosaltres aquesta peça tan simple de 20 centímetres per 4 de gruix recobreix gairebé tota la ciutat i és el que ens dona aquesta homogeneïtzació de l'espai públic. El 1907 l'Ajuntament va fer un concurs per pavimentar els carrers de la ciutat i es van distribuir 5 models de panots, dels quals actualment només s'instal·len el de la flor i el de 4 pastilles. L'objectiu d'utilitzar el panot, unes lloses de 20 per 20 centímetres, era resoldre els problemes de fang que tenia la ciutat a principis del segle XX. L'urbanització de l'Eixample va començar de forma molt dispar, d'acord? Cada veí el que feia era pavimentar 2,5 metres davant de la seva casa amb el material que l'Ajuntament li autoritzava, l'asfalt, la pedra natural, el ciment. I el 1906 era tan caòtic aquesta pavimentació, hi havia molt fang perquè només estava pavimentat 2,5 metres que es coneixia a Barcelona per Can Fanga, perquè l'escala de la Torratxa se'n reia molt d'aquesta situació, com podia ser que una ciutat com Barcelona tingués els carrers plens de fang. Al Passeig de Gràcia trobem un altre tipus de lloses, les dissenyades per Gaudí el 1904 i que estaven pensades per a l'interior de la Casa Batlló. Les que s'instal·len ara mantenen les mides originals, tot i que als anys 70 es van posar aquestes més grans. El seu disseny és una altra mostra de genialitat gaudiniana. Amb una sola peça es pot realitzar un mosaic infinit d'elements marins. Aquesta és la cargola de mar, la medusa, i aquí tenim l'estrella de mar.